bones a tots. Anem a seguir un poc més amb aquesta tasca que estic desenvolupant acumulativa, allà on de qualque manera anem implementant diferents funcionalitats i intentant entendre diferents serveis d'aquestes. Avui en aquest vídeo vos presentaré el DHCP, servidor d'adreces IPs. Ja sabeu què és, ja l'hem utilitzat i tenim els conceptes clars. Per tant, els encaminadors Cisco mos permeten activar aquest servei, per tant, oferim-nos aquest servei. Aquest servei ho podria fer perfectament un altre ordenador dedicat a la nostra xarxa, però en aquest cas aprofitarem aquests. Teniu present que els serveis funcionen a nivell de capa d'aplicació, per tant utilitzen totes les capes inferiors del procés de comunicació TCP/IP i OSI que hem vist. Per tant, és un servei el més proper a l'usuari, per tant, capa d'aplicació. Anem a veure com muntarem aquest DHCP. Per tant, la meva idea és que, com que això simulava la LAN del nostre edifici, d'acord? Per tant, tenim un router. Jo el que faré és habilitar un DHCP que serà del nostre ISP, el nostre proveïdor d'internet. D'acord? Per tant, el nostre proveïdor d'internet mos assignarà aquesta IP pública. D'acord? Per tant, anem a veure. Per tant, primer de tot, ficarem un altre router i aquí concretament li canviaré el nom i router ISP. D'acord? Primer de tot, anem a suposar que aquest router mos proveeix o permet donar IPs de la xarxa 95.0.0.0/8 de classe A. Per tant, el primer de tot que faré serà configurar un interfici amb un IP d'aquest rang. D'acord? Per tant, ho faré de la mateixa manera que ho vaig fer l'altre dia. Anem a repetir un poc el procés i a veure si ho entenem. D'acord? Vale. Aquí hi ha un portàtil. D'acord? Molt bé. Ho enllaçaré físicament amb un cable de consola. D'acord? Utilitzo el port sèrie RS232 i me connecto a el port de consola. D'acord? Ara a partir d'aquí, mitjançant el terminal, puc accedir al router. Aquí sempre me surt una pregunta de si t'agradaria una configuració inicial o un diàleg de configuració inicial. Nosaltres li direm que no. D'acord? D'acord? Per tant, aquí som en el router. Vale? Per tant, primer de tot, el comandament que utilitzem és enable per posar-nos en mode administrador, superusuari, i el que ens interessa primer de tot ara és configurar un IP, un interfici i assignar-li un IP en aquest router. D'acord? Per tant, primera cosa que farem serà configura terminal perquè volen configurar, d'acord? I simplement configuraré l'interfici giga 000, igual que ho vàrem fer en l'anterior router. Per tant, el comandament, ja sabeu que mitjançant l'interrogant me surt tota la llista de comandaments. Vale? Per tant, seleccionaré l'interfici en el comandament interface. Okay. Control C per aturar aquest procés. Per tant, interfici, interface, giga 000 i, si vos hi fixeu, ja estic en mode configuració d'interfici. Per tant, el comandament per assignar
l'adreça IP en aquesta, per tant, IP address, d'acord? Concretament li assignaré la 95.0.0.1 i la màscara que aplicarem és la de classe A, 2.255.0.0.0. D'acord? Aixequem la interfície, d'acord? Per tant, ara ja en principi està en marxa. Anem a verificar-ho, sortim d'aquí, del mode de configuració d'interfície, amb èxit, surt d'aquí, per tant estic en el mode administrador i el comandament show IP information, com podeu veure, Ctrl C, show IP, show IP, interface, d'acord? I com podeu veure, aquí tenim la interfície gigabit, està en marxa, per tant, i està assignada l'adreça IP aquesta. D'acord? Fins aquí correcte. Molt bé. Ara, el que farem és, en aquest encaminador, habilitarem el DHCP. D'acord? Per tant, habilitarem el servei capa d'aplicació. D'acord? Per tant, anem a veure com faríem això. Interrogant per veure la llista de comandaments. Vale, anem a veure. Si mode administrador, vale. Anem a configurar, per tant, entrar en la mode de configuració, mira els comandaments, i si vos hi fixeu, hauria d'haver un comandament DHCP aquí. Vale. Que no el veig, realment, no el veig, per tant, anem a veure si ho aclariré. Aquest comandament l'hem de aplicar en el mode de configuració. Per tant, entra en el mode de configuració una altra vegada, si ara més, si vos hi fixeu, d'acord. De qualque manera és mitjançant el comandament IP, i si seguim demanant ajuda per següents paràmetres veureu que ens surt les opcions DHCP, aquí IP DHCP, i primera cosa que farem, existeix la possibilitat que el nostre DHCP exclugui unes adreces concretes. Per tant, per què podria ser això? Perquè de qualque manera determinades adreces estan assignades de manera estàtica a determinats equips que fan funcions concretes, podrien ser impressora, routers, el que sigui. Per tant, anem a suposar que en el nostre cas tenim que les 10 primeres IP de la xarxa 95.0.0.1 fins a la 95.0.0.10 estan excloses, d'acord? Per tant, de qualque manera, amb aquesta opció hem especificat aquest rang d'adreces que el servidor DHCP no assignarà, d'acord? També haguéssim pogut posar una adreça IP només individual. Si en posant dues, agafa el rang. Ok, més coses que hem de fer en el servidor. Anem a configurar el pool d'adreces, que se diu, per tant, el conjunt de direccions que assignarà el DHCP. Per tant, per això, el que farem, un segon, per això el que farem, de qualque manera,
això el que farem de qualque manera, un segon, que ara ja m'he perdut, per això el que farem, per tant, és configurar el pool amb aquest comandament. IP DHCP, si posam l'ajuda, veureu que tinc aquestes possibilitats, per tant, definir un pool, i en aquest cas li direm LAN pool 1. Això és un nom que nosaltres assignam en aquest pool d'adreces, d'acord? Vale. Ok? I a partir d'aquí, si vos hi fixeu, ja el router ha entrat en mode de configuració DHCP. Per tant, què és el que especificarem aquí? Amb quina xarxa estem fent feina nosaltres, per tant, està clar que la nostra xarxa d'adreces que volem assignar és aquesta, 95.0.0.0, amb màscara 255.0.0.0, ok? I també el que és interessant és que també aquest DHCP ens proveirà, a part d'una adreça IP, ens proveirà l'adreça de gateway. Per tant, el comandament per fer això simplement, si posant l'ajuda d'aquí, veureu que a default router, que és per assignar el gateway, i en el nostre cas el gateway seria aquesta interfície de xarxa que hem assignat a la IP 95.0.0.1. D'acord? Per tant, ja tenim això assignat. Per tant, en principi ara ja tindríem configurat el servidor DHCP. Ok? Per tant, què vol dir això? Que si qualque màquina fa una petició DHCP en aquest router, el router li contestarà amb una adreça IP. Ok. Anem a configurar l'altre router. Vale. Entrem aquí, d'acord, perdó, entrem aquí, en la configuració, mitjançant el terminal, ok, d'acord, això està aquí, entram, show interface, vale, mirem. Informació d'IPs d'interfícies i de manera breu. Per tant, com veus amb aquesta consecució, posant aquests paràmetres consecutius, aconsegueix veure que tenc habilitada la interfície 0 en l'adreça IP que vàrem assignar l'altre dia, i ara simplement habilitaré l'interfície giga 1 perquè de qualque manera se posi en mode DHCP perquè ja fi la configuració que ens proveeix el servidor DHCP. D'acord? Per tant, anem a veure com ho faríem en això. D'acord. Per tant, anem a configurar aquesta, per tant, enable, ja l'hem fet, anem en mode configuració, entram, i ara en mode interfície, giga 0/1. Ok, d'acord, ara ja estem en el mode configuració i els comandaments que me surten són IP, i si vos fixeu, IP address, vale? IP address perquè vull assignar una adreça i en mode DHCP, d'acord? Per tant, en aquest moment ja he activat, ara he posat el mode i li dic no shutdown, que s'engegui aquesta interfície. Surt d'aquí, i vaig a veure el resultat de les interfícies. Com podeu veure,
Tens la primera aquí, manual, i la segona en DHCP i està engegada. Per tant, pendent de fer una petició. Ara el que faré serà enllaçar els dos routers, d'acord? Per tant, en el moment que s'enllaci, mitjançant un cable directe i sobretot amb quina interfície està clar, l'enllaç aquesta és 001 amb quina amb la 000, d'acord? I en aquest moment, com podeu veure, els indicadors de que està actiu i en marxa ja s'han posat en verd, i si ara tornem a mirar la configuració de com està el tema, si torno a executar aquest comandament, podeu veure que ja se li ha assignat una adreça IP 95.0.0.11, la primera lliure de la nostra xarxa, que el nostre ISP proveeix. D'acord? Per tant, puc fer un ping des d'aquest ordinador en el router aquest. Puc arribar en aquest router. D'acord. Puc arribar en aquest router? Bona pregunta, no? Què creus? Puc arribar? Sí? No? Primer de tot, tema DHCP ja està solventat. Totes les peticions que arriben a aquest router DHCP li assignaran una adreça IP. Si ara aquest ordinador connectàssim amb aquest router, rebria una adreça IP dinàmica dins el rang del pool que m'ha assignat. Pregunta, anem a veure. Si anem a veure les adreces d'enrutament, deixem aquí i ho arreglem el pròxim dia, això. Vale. Bueno,